Susana Pagès, i juntament amb el Julián Casanova dirigim el nou centre de fisioteràpia i pilates, Xammar. Llavors, per exemple, ara tenim un gabinet d'osteopatia, també tenim nutrició, sobretot aplicat també camp esportiu, perquè Julián treballa amb molts esportistes, César Gutiérrez, que és l'altre fisioterapeuta que col·labora amb nosaltres, també treballa amb molts esportistes. La meva relació amb el centre és amb el Julián Casanova. Hem treballat moltes vegades junts i la veritat que m'ha encantat aquesta inauguració i jo crec que faran una gran feina. Tenen un local molt maco on combinen el fisio amb el tema del pilates i estic seguríssim que serà un èxit. Hola, soy Julián Casanova, fisio de Xammar, Fisio Esport i Pilates Mataró. Estem aquí a la inauguració del nostre centre, que ha sigut tot un èxit, ha vingut molta gent i estem molt contents que hagin pogut venir. I aquí estem a partir de demà per poder treballar tant amb la part de pilates com amb la part de fisio i poder oferir a tots els nostres amics i els nostres pacients la millor qualitat de servei. Pues nada, como equipo nacional de natación sincronizada les deseamos mucha suerte con esta nueva inauguración del centro y esperamos que les vaya muy bien. Em dic César, soc fisioterapeuta de Xammar, Fisio Esport i Pilates Mataró i hem muntat un projecte nou aquí al centre de la ciutat intentant donar un servei de qualitat a nivell de fisioteràpia, osteopatia, pilates, seguint l'autèntic mètode de pilates i dietètica esportiva i intentant crear un ambient de molt de caliu, de molt de benestar, que la gent se senti a gust, molt agradable i convidem a tothom que vulgui venir, que ens coneixi, que estigui millorant la seva salut, l'ajudarem a millorar-ho.